A la crida des de Compromís que fem. Aquesta volta ens acompanya el Marc Escuder, que és la portaveu del grup municipal de Benicarló, el nostre company, el senador de Navarrete, i jo mateix, com bueno, parlaré pues, de Vinaròs. És un avui, volem parlar exclusivament del tema de costes, de la deixadesa i de l'abandonament que vostè sotmet al govern central a tota la província, però bàsicament nosaltres parlem dels nostres dos pobles, de les nostres ciutats. Es palès, bueno, pues, la desídia i la manca d'inversions tan important que està fent des de Madrid a la nostra costa. No només per la caiguda de l'altre dia d'una timba d'una platja, que és un fet puntual, però que se ve a vindre, perquè ja des de l'informe que van passar de l'Ajuntament li van passar a costes, ja sortien les fotos en les de l'escala important que tenia, i allò ha produït pues, bueno, la caiguda i la pèrdua d'una cala important per a la nostra població. Per això és un cúmul de circumstàncies i de fets. Des de molts anys tenim el projecte dels espigons a la ciutat de Vinaròs per al Baix del Fortí i el Baix del Fora Fora. Un projecte molt ampli perquè engloba des del riu Cervol fins al port, llevar els espigons que hi ha actualment i fins de nou. Bueno, doncs, nunca más se supo d'aquest projecte. Això molt repercutís que cada volta hi ha un temporal important com la Banya Benguai per a Sant Sebastià. Bueno, pues que la platja queda assolada i se fa malbé molt del mobiliari que després ens toca recuperar tot. Això porta també una pèrdua de sorra a la platja. Tenim una platja que cada vegada està més deteriorada. Està sortint molts de codolls i molta roca a dins de l'aigua perquè no se fa una porta d'arena la suficient i no tenim mesures per a que s'emporti l'arena. La regressió s'emporta la que ja tenim. Per tant, tenim allí un problema important que Costes no fica solució ni creiem que la ficarà. Parlem de la costa nord i de la costa sud, tenim moltes timbes que la roca ja està afalada fins baix de la carretera, no ens va acabar ni fent llars tots els anys, això ha de ser una solució integral, es començarà per una punta i acabarà per l'altra, reforçar tot el que és la façana marítima, o si no ven espigons, doncs tapar-nos fora escanyant, aquestes colleres de roca que es fan i rompir-nos fora els que tenim. És una vergonya com tenim costes es costes i tenen la seva línia marítima i com tenim natos a actuar no me lo faig jo des de la regidoria de Medi Ambient, passar els tractors a la bossa, netejar les vores de la platja, llevar les canyes, piteres i piteres que són espècies invasives, perquè la gent no pot caminar. No pot caminar perquè la neteja de la seva tram de costa, Costes no ho fa. El vigilant sí que ve en seguida, quan tu meneixes una pedra, en seguida ve a veure què fas i què no fas. I te diuen, no, pues quita'm aquestes canyes, quita'm aquestes piteres. No, jo no, ho tens que llevar tu. O Costes no té què fer, però com Costes no ho fa l'Ajuntament a recursos propis. Una vergonya que tinguéssim escales per arreglar que no ens donen permís i ens tenim un any per arreglar una escala. Doncs bé, l'estiu la gent se requisa a l'Ajuntament quan les costes, o sigui, les paguem nosaltres, però no ens tenim que donar l'autorització, no t'ho deixen actuar de facto. Això és com el perro de l'hortelano, que ni come ni te fa comer. I sempre estan mirant que no faci res, però no es gasten un duro. És una vergonya que tinguéssim 3 anys per arreglar la barana del barco, en unes valles d'obra municipals que se van rovellar, es van podrir allí, i fa poc va vindre el senyor Varellés a inaugurar allí, bueno, 4 trossos de fusta i 2 de ferro. I hem estat 3 anys per arreglar les baranes. Cada volta que tenim un temporal, la carretera de Saldonà se mos surt un forat. L'Ajuntament paga una cua d'hormigó i fica la cua d'hormigó. Això són coses que creiem que és per desídia del govern del PP, del govern de Madrid, que mos té abandonats i mos feia infravalorats i infradotats pressupostàriament. Després del temporal del mes de gener, se va haver de reformar per complet, de refer de nou tota la passarel·la de la Costa Nord, tota la presa del Morrongo, se va omplir de pedres, ja tinc que actuar, se va acabar justet el mes passat. I són actuacions d'emergència que se fan després de vindre un temporal quan el mal ja està fet. El que estem demanant des de fa molt de temps és actuacions preventives, un bon pla integral que regenere la costa, que ajude a que no se vaiga regressionant més tota la part de les nostres costes, ja no només a nivell de Benicarló i de Vinaròs, sinó a nivell comarcal. És una demanda que volem fer arribar d'una manera conjunta de fer força front al govern espanyol de que hi ha una demanda de fer un pla integral de prevenció per tal que les costes valencianes no vagin perdent cada vegada més metres. El que volem principalment és pues, això, ajudar a frenar la regressió d'anys i anys de les nostres costes litorals. Sabeu que són zones que tenen un gran valor econòmic. A Vinaròs, per exemple, són zones d'alt valor ecològic, d'agricultura, i hi ha zones on se cultiva, són zones també a nivell turístic, les platges són molt importants i per tant és un valor que tenen els nostres pobles que s'ha de protegir i l'ha de protegir el govern espanyol. Per tant,
creiem que és una vegada més la falta d'interès que s'està demostrant des del govern espanyol cap als nostres pobles valencians, i en concret avui parlem de la zona del nord. Sabeu la crida front a l'infrafinançament que estem recibint en quant a diners que no ens arriben, però és que en aquest cas ja són infraestructures que ha de dotar el govern espanyol i que no està dotant. Per tant, hem demanat ja moltes vegades, seguim demanant, tenim la sort de tindre un representant justet col·locat allí en el govern espanyol que es pot ajudar a fer arribar aquestes demandes. Necessitem protegir les costes valencianes, les costes de la zona del nord. S'han de fer actuacions de prevenció, actuacions integrals a llarg plaç per a que no passin aquestes coses, per a que no s'hagin de fer pedaços en moments d'emergència i que no tinguessin que lamentar danys tant materials com possiblement en algun moment s'hi puguin dur també danys també de tipus personal. Per tant, li van preguntar a la ministra quines estades són certes, les del febrer o les del juny, perquè clar, el que no podem fer és anar venent la cabra a la gent, si invertim molt, si no invertim molt. També li van preguntar sobre el que ells van anunciar, que les obres d'urgència se feien molt ràpides i s'acabaven ja. Tot just d'això, el mateix senyor Moragues anunciava que s'aturaven les obres d'Almassora, li van dir. Entonces, s'han acabat definitivament o se suspenen temporalment per culpa que estem a l'estiu i necessitem que les platges estiguin sense maquinària almenys. Una altra falta de concreció i de bona informació. I sobretot el que li van fer va ser a la ministra, van dir-li tres cosetes molt importants: com pretenia aplicar els dos plans que hi ha actualment de regeneració de costes, arreglo d'espigons, etcètera, del País Valencià, que estan redactats pel CEDEX, que són des del port sud, la zona sud del port de Borriana fins al port de Sagunt, i des del port de València a cap al sud, fins al port de Dénia. Això estan pressupostats fa anys. També se li ha demanat, com Marta ha explicat, que igual que s'ha fet un informe de Borriana fins al port de Sagunt o de València fins a Dénia, se faci un informe de la costa del Castelló, de la Nadal del Castelló, que no existeix. Perquè quan se li pregunta a la ministra o als seus tècnics si hi ha previst algun tipus d'obra de regeneració dels espigons, que fa anys que se demanen els espigons, la regeneració, l'aportació d'arena, el ministeri diu que no existeix cap tipus de previsió, obra o qüestió aleatòria adjacent a aquestes obres. Sorprèn aquesta resposta dels tècnics i de la ministra quan tu consultes la pàgina web del Ministeri de Medi Ambient i diu que a Vinaròs hi ha una obra pendent a la platja del Saldonà i a la platja del Sol de Riu. També li va preguntar a la ministra, qui et miente, la pàgina web o la ministra? I per tant, són coses que et van acumulant i que et van carregant de raons per insistir en que d'això. A nivell pressupostos generals de l'Estat, el que ha fet compromís és recollir les propostes dels companys i companyes de tot el País Valencià, i per això de les 480 esmenes que van presentar els pressupostos generals de l'Estat, n'hi ha més de 30 específiques en regeneració, construcció d'espigons, protecció d'arena, aportació d'arena, i d'aixes 30, que estan aproximadament en uns 230 milions d'euros en conjunt, d'aixes 30, 6 específiques del País Maestrat, que aporten aproximadament, vam demanar que aportessin uns 50 milions d'euros, no? Està la regeneració de la platja i les costes de Benicarló, el passeig marítim d'Alcossebre, el passeig marítim Benicarló sud en Peníscola, està l'espigó i la defensa de les costes nord de Benicarló, està l'espigó recuperació de la platja del Fortí, i està les obres per a preparar, a regenerar i arreglar els penya-segats de Vinaròs, tant de la costa nord com de la costa sud. En una dotació pressupostària, ja us dic que suma un total de 50 milions d'euros. A aquesta proposta, el Partit Popular va dir que estàvem molt bé, que estàvem superben finançats, com us he dit anteriorment, i que no necessitàvem tota aquesta aportació de diners, i l'aportació per plans de costes en Vinaròs Benicarló, a data d'avui, en pressupostos generals de l'Estat, dotat i especificat, zero.